El PSC de Montmeló ha celebrat aquest divendres al vespre la seva tradicional trobada de Nadal amb militants i simpatitzants. La trobada ha aglutinat gairebé 300 persones a la sala polivalent. L'acte ha comptat amb l'alcalde de Montmeló, Pere Rodríguez, i també amb la resta de regidors socialistes a l'Ajuntament, i també amb membres de l'agrupació local, així com dirigents del PSC en l'àmbit comarcal del Vallès Oriental. Es tracta d'una trobada amb molta trajectòria al municipi, que ha estat especialment celebrada perquè arriba després dels anys de pandèmia. Ara, des de l'any 2019, que no el podíem fer, el 20 i el 21 per la pandèmia no el vam poder fer, i per tant amb molta alegria, perquè és que portàvem 2 anys que no ens podíem reunir per Nadal. Aquest sopar en realitat va néixer per la voluntat de reunir militants i simpatitzants per desitjar-nos el Nadal i un bon any, i la idea original era doncs, fer uns torrons, una copa de cava, però la cosa va anar evolucionant i des d'allà fa doncs, jo crec que uns 8-10 anys doncs, es va convertir en sopar i ara doncs, és un acte multitudinari amb moltíssima gent.